Molt bon dia. Avui s'asseu al plató de Ràdio Calella Televisió l'alcaldable del partit, que és ara mateix el majoritari a l'oposició a l'Ajuntament de Calella. Va ser el segon partit més votat a les últimes eleccions. Ell, això sí, s'estrena com a cap de llista i per presentar-se a la ciutadania va escollir la plaça de l'Ajuntament. És el Xavier Pons Domènech i aquest que veuran ara el seu vídeo de presentació. Hola, em dic Xavier Pons Domènech i Besar i sóc l'alcaldable per Esquerra Republicana a les eleccions municipals del proper 26 de maig aquí a Calella. Bé, doncs he escollit la plaça de l'Ajuntament, concretament a l'Ajuntament, perquè creiem que després de 8 anys de govern del PDeCAT, la ciutadania i aquest Ajuntament necessita un canvi liderat per Esquerra Republicana. Porto 20 anys al capdavant d'una petita empresa tèxtil, que és familiar, en soc la tercera generació. Per tant, el saber fer, aixecar la persiana, el dia a dia, la bona gestió i la responsabilitat que això comporta és un grau d'experiència a l'hora d'encapçalar un ajuntament. La nostra candidatura és una candidatura decidida, valenta, preparada i, sobretot, amb una clara vocació de servei a les persones. Volem transformar la ciutat, volem un ajuntament amb parets de vidre, transparent. Volem donar oportunitats professionals a tothom, volem una ciutat verda i, sobretot, volem una Calella de tots per a tothom. Per nosaltres, el més important no és qui encapçala aquesta candidatura, sinó qui conforma l'equip d'aquesta candidatura, i això és un valor republicà. Cada candidatura té una mirada diferent de la ciutat i això creiem que enriqueix a l'hora de conformar aquest diàleg. Des d'Esquerra Republicana, que som el canvi, som aquesta garantia de diàleg. El que tinc molt clar és el que ha fet bé l'actual govern, que és projectar el seu projecte de ciutat, que justament és el que no ha fet bé, perquè des d'Esquerra Republicana creiem que aquesta ciutat aparador, aquesta ciutat on passen coses, és el que no volem a Esquerra Republicana. Per això creiem que és el que no ha fet bé. Demanem el vot en els calellencs i calellenques perquè representem el canvi. El nostre lema és que som el canvi, perquè la nostra ciutat de Calella necessita un canvi transformador, que és el que volem, transformar la nostra ciutat, perquè som gent petita, que ens reunim en locals petits, que fem coses petites, però que sobretot volem fer coses grans per la nostra ciutat, volem fer gran aquesta Calella de tots i per a tothom. Xavier Pons Domènech, bon dia, benvingut a Ràdio Calella Televisió. Molt bon dia, Dolors. Ara comentàvem el vídeo, el van enregistrar un dia que plovia i em comentava que aquest no era l'emplaçament que vostè hagués preferit per presentar-se a la ciutadania. Exacte, va ser un lloc improvisadament escollit perquè teníem projectat anar a la platja, a les Barques concretament, per recordar una mica el passat del meu avi pescador, el meu arrelament amb el barri de Pequín, una mica amb els meus avis i la meva infància a Pequín, però va ploure i vam improvisar i com que per temes d'agenda no tenia més dies, vaig dir anem cap a l'Ajuntament, improvisem un altre relat, que també és un relat cert, que el de l'Ajuntament, que és l'espai que esperem començar a governar a partir del 26, juntament amb tota la ciutadania, i bé. En tot cas, sí que li va donar l'oportunitat de traslladar els seus primers missatges. Ara hi entrarem en profunditat. Comptant avui, queden 4 dies de campanya, Pons Domènech. Com s'hi està sentint en aquesta seva primera experiència com a cap de llista? Sí que havia format part d'altres llistes anteriorment, però ara és el líder de la candidatura d'Esquerra aquí a la ciutat. Doncs bé, ho he vist d'una manera molt intensa i per altra part molt agraït de poder tenir aquesta experiència. Sí que és veritat que quan tens un equip també que fa pinya, que a més tu has pogut escollir a l'hora de fer la candidatura i a més tens un grup municipal que et dona ple suport, és d'agrair i la veritat que és una experiència molt maca. A més, tots aquests dies que estem compartint tant de carrer, que és el que ens agrada i és el que volem fer, guanyem o no guanyem, aquests 4 pròxims anys, que és trepitjar carrer. Tenim aquest compromís amb la gent i és on ens sentim còmodes. I el recull de les 200 mesures que hem aportat en el programa són fets i pensats amb la gent, amb el treball que hem estat fent prèviament, la Cristina, evidentment, i el seu equip, aquests 8 anys que porten a l'oposició, que és una tasca molt dura,
i ara, posteriorment, doncs, amb el nou equip i també amb el suport dels membres de la candidatura de la Cristina. Abans d'entrar en matèria, un parell de qüestions. M'agradaria preguntar-li pel debat, el que va organitzar aquesta casa dissabte passat. Vostè va rebre una pregunta i va tenir una interpel·lació. Va rebre una pregunta de la CUP que li preguntava amb qui pactaria. Bueno, ara, com que no tinc temps delimitat, em puc explayar una mica més. Vaig deixar anar que bé, nosaltres anem a guanyar, cosa que en algun partit doncs, li va sorprendre i va dir, home, aquí tots sembla que volen anar a guanyar. Home, és que quan et presentes amb una candidatura representa que és per anar a guanyar, no? I més quan des de la nostra candidatura, que anem sota l'eslògan Som el canvi, que volem fer el canvi possible i real en la nostra ciutat, doncs hem de dir que anem a guanyar, perquè ens ho creiem que és necessari aquest canvi a la nostra ciutat. Ara bé, evidentment, no crec que hi hagi majories, surti qui surti guanyador. I nosaltres som el talant del diàleg i voldrem fer un ajuntament, un govern de màxim consens. I el que sí que puc dir és que pactarem amb els partits que vulguin realitzar el canvi a la nostra ciutat. I també hi ha una altra opció, que és governar en minoria. No sabem quin escenari es dibuixarà el 26 de maig. Es pot governar també en minoria i fent política real, que com que som republicans això també ens agrada molt, no? En minoria has de pactar totes les coses i tots els passos endavant, no? L'he sentit a dir que parlaria amb tothom, altra cosa és negociar, no sé si amb algú ja té clar que no negociaria. Home, hi ha les línies del PP, de Ciutadans, evidentment, totes aquestes línies, com a republicans i a més el bloc del 155, doncs són unes línies que no ens agradaria traspassar, que no traspassarem, clar. I inclou també el PSC aquí? PSC, nosaltres parlarem amb tothom. No vull excloure més partits dels que, a veure, que a lo millor, com dic, doncs es pot governar en minoria i haurem de parlar amb tothom, no? Que és el més important. A mi em sobta una mica trobar-te gent o que t'ho pregunta o que t'interès, no? Perquè dius, ostres, hi ha problemes més importants a la ciutat de Calella com ara està pensant a veure en qui pactarem, no? Nosaltres, el missatge és, anem a guanyar perquè creiem que representem el canvi i que podem liderar aquest canvi a la ciutat i que, a més, que si no, escolta, s'ha de dialogar amb tothom i ja està. I si no, amb una tercera via, ja governar en minoria. El PSC és un partit d'esquerra, senyor Pons Domènech? Suposo que ho preguntes per al debat. Sí. És que a mi em va, per dir-ho d'alguna manera, sense que ara se m'enfadi ningú, no? A mi em va molestar una mica el posicionament que va fer en Pepe Torres en quant al tema de la platja per a gossos, no? Com va exposar i va riure i va dir, escolteu, és que això, si parleu de platja per a gossos, però ningú, a veure, qui li posareu a davant de casa d'aquí, no? Llavors allò em va grinyolar, no? Perquè un partit d'esquerra és un partit que sobretot ha de ser progressista, una persona progressista, que evidenciï problemes però que no busqui les solucions, em va fer grinyolar i em va molestar, no? Perquè va aixecar aplaudiments, algunes rialles, i llavors, a veure, és una problemàtica que hi ha dins de la ciutat perquè hi ha més de 3.000 gossos i hi ha una demanda sobre un espai a la platja per als gossos, tal com ho tenen els socialistes justament a Pineda i en altres municipis socialistes. Llavors em va fer grinyolar aquest raonament que va deixar anar i llavors em vaig sentir una mica com molest i vaig dir, ostres, un partit d'esquerres fent, no sé, dient problemàtica però no dic solucions, no? O sigui, no faré la platja perquè davant d'aquí li posarem, davant de casa d'aquí, no? I vostè on la posaria, la platja dels gossos? Aprofito per preguntar-li. Per exemple, allà on hi ha el Parc de les Veles, a la part frontal, per aquella zona on hi ha el camp de futbol, creiem que és una bona situació. Però a veure, nosaltres ens arremangarem i parlarem amb qui sigui, amb la resta de partits, per a veure si ells creuen que hi ha altres situacions millors. Jo crec que la ciutat de Calella, el futur que es projecta a la ciutat de Calella, s'ha de parlar amb tothom. Canvi i transformació diria que són les dues paraules més repetides en els seus actes de campanya.
el canvi ja n'ha fet referència, la transformació. Vostès projecten la Calella del futur, una Calella oberta al mar, i per això volen recuperar l'espai de l'Hotel Corona. Aquest és un dels seus projectes. Volen recuperar aquest espai, construir un pas soterrani per la via del tren per accedir després a tot el que és la façana marítima de Calella. Vostès tenen garantida la viabilitat d'aquest projecte, senyor Ponsomena? Sí, clar, evidentment no anem a fer volar coloms, sinó que tot el que portem en el programa és viable. Hi ha moltes maneres d'aconseguir l'espai que ocupa l'antic Hotel Corona. Evidentment, sabem el cost d'aquest hotel, no és això que es parla de 5 milions d'euros, o sigui, no entrarem en xifres, però vull dir, es fan córrer rumors per dir que això no és viable, però evidentment és viable. Nosaltres hem fet contactes amb el banc i sabem el cost i sabem que l'Ajuntament, evidentment, en un any no ho pot suportar, però sí que és un projecte de futur que en una legislatura es pot tirar endavant. A més, ja hem mirat ajudes europees que entren a partir de finals de l'any 20, del 2020, i també es poden buscar ajudes de la Diputació. Ho hem vist tot, ho hem estudiat tot i evidentment és viable. A més, creiem que és necessari, perquè, com bé deies, volem obrir aquesta obertura en el mar, però per què? Perquè per accedir a la nostra façana marítima creiem que els passos subterranis estan obsolets, els que tenim, i la gent que va amb mobilitat reduïda o amb els cotxets o així, només tenen el Rierany les Frares, que ja em perdonareu, però és aquella, si la teniu al cap, aquella baixada pronunciada que és per fer-t'hi mal, i la Riera de Capaspra. Vull dir, no tenim un accés central de nucli urbà per accedir a la façana marítima, així com tenim en el passeig de Garbí. I un cop arribem al passeig, el que vostès proposen és una retirada progressiva de totes les places d'aparcament. De quantes places estem parlant i com es compensen aquestes places? Perquè la necessitat d'aparcament a Calella és evident, no? A mi m'agrada molt explicar aquesta segona part del projecte, perquè tot això lliga un eix de la nostra ciutat que és allargada i estreta, i nosaltres ho hem visualitzat i hem vist aquestes propostes de futur, perquè si creiem que hem d'anar més endavant i fer una ciutat més afable i més, diguéssim, bonica per la gent que ens ha de visitar, hem de començar per estudiar ben bé com és la nostra ciutat i aportar solucions. Ara bé, com deies, m'agrada molt explicar el tema de la façana marítima. Nosaltres diem primer que volem recuperar la façana marítima. Per recuperar la façana marítima, evidentment, hem de treure en una primera fase aquests 150 vehicles que tenim comptabilitzats d'aquesta façana marítima. 150 vehicles que, sempre repeteixo, més de la meitat es passen més de 7 dies estacionats permanentment. Llavors, és un espai que ocupen que va en decriment dels 18.000 habitants que volem tenir una façana marítima endreçada i per a la gent. Som dels pocs pobles de la comarca on tenim encara mobilitat i vehicles en la nostra façana marítima. Què ens permetrà això? Recuperar l'espai natural, que creiem que, a més, en l'apartat de medi ambient apostem molt en aquest mandat, diguéssim, pròxim que esperem poder governar, tornar amb els temes de sostenibilitat i medi ambient, i apostem moltíssim. I llavors el que em preguntes, cap on van aquests cotxes? Això és una tercera part de l'argumentari que portem. Nosaltres apostem per fer aparcaments a les zones altes de la nostra ciutat, com serien Riera Capaspra i Rierany dels Frares, ben connectat, això sí, a les xarxes de servei públic de bus. S'haurien d'ampliar aquestes parades de bus, farem noves parades de bus i aprofitarem també per una demanda que hem cercat en el carrer, una demanda que existeix, que és fer un punt nou a la piscina i al passeig de les Roques. Vostès també han parlat de pàrquings en alçada desmuntables. Expliquem, com un Lego, això, no? Un joc de construcció. Sí, és interessant perquè ja ens han trucat inclús a ajuntaments veïns per preguntar, ostres, esteu parlant d'aquests aparcaments en alçada? Com funciona això, senyor Ponsomena? Doncs bé, són uns aparcaments que són modulables, es poden desmuntar i desmuntar en una setmana, gairebé, i són peces com de Tente o de Lego, per entendre'ns el concepte, i que es poden aplicar a espais existents. I aquests espais existents podrien ser, per exemple, el pàrquing de la Muntanyeta, el pàrquing de l'Hospital 2, i amb això què farem? Duplicar la
capacitat d'aquestes places de pàrquing. A més, es poden anar a aixecar pisos fins a 2 o 3 plantes i això doncs, ho pot assumir GESVIA mateix. No? Són, a més de lloguer, es poden desmuntar i muntar, per exemple, segons l'estacionalitat de la temporada. Vull dir que és un tema molt interessant, que es fa molt a altres països i que nosaltres creiem que és molt interessant per a la nostra ciutat, per com està conformada, no? Que ja tenim pocs espais, que tenim més de 10.000 vehicles a la nostra ciutat, de les quals 4.000 són places d'aparcament, i hem d'anar creixent d'una manera o en alçada o buscant aquestes afores ben connectades, això sí, amb el servei de bus, i que a més, la quarta part, perdona, que m'adelanti, no sé si m'ho anaves a preguntar, és connectar aquests nous emplaçaments de pàrquing d'una manera més amable, construint la segona fase de la Riera Capaç, per al cobriment d'aquesta segona fase, que és fer un passeig bonic perquè la gent aparqui el cotxe i se n'oblidi de no haurà d'anar caminant per anar fins al centre o al nucli urbà. Encara quan a transformacions urbanístiques, vostès també preveuen fer un canvi en el que és ara mateix la plaça del Mercat, partint de perllongar el que és la zona peatonal del carrer Sant Joan fins ben bé a la carretera. Per on entraran els cotxes a l'aparcament? Doncs justament pel lateral. O sigui, si entreu a la nostra pàgina web esquerracalella.cat, tenim ja a més projectat els plànols i es pot veure l'idea, perquè a vegades costa una mica d'imaginar, no? Quan ens diuen els polítics, intenten explicar coses, per això aquesta vegada hem mirat de fer planells i coses ben fetes, però què volem fer amb això? Hem detectat que la gent s'aturava molt quan acabaven els comerços del carrer Sant Joan i no acabaven de fer aquell traspàs fins al mercat, no? Perquè és aquell moment que ve aquella petita baixada i l'entrada dels vehicles era una mica com, bueno, no era agradable de fer per als vianants arribar en el mercat. El mateix passa els dissabtes, quan hi ha el mercat. La gent li costa molt travessar cap al nostre mercat municipal. D'aquesta manera apostem per pacificar o per fer més amable, per fer més bonica l'estància dins el que seria el Sant Joan amb el mercat municipal, i a més creiem que fent una plaça a peu pla podrem fer noves parades de mercat de fruites o del que sigui davant del mercat, que convidaran a fer un feedback de mercat municipal amb les afores. Tenen propostes pels veïns de Can Carreres, senyor Pons Domènech? Demà tenen una roda de premsa conjunta amb els seus companys d'Esquerra de Pineda. No sé si és aquest un dels temes que tractaran i si ens en vol fer una avançada, evidentment, ara que l'està escoltant la gent i l'està veient. Sí, és un dels temes, no serà menor. N'aportarem 4 temes més en aquesta roda de premsa que hi esteu convidats, però el que sí que t'avanço i que serà més interessant és que això serà un inici d'una creació d'una taula supramunicipal. Com deia abans, no? Valors republicans. Doncs ens creiem allò hem de mirar més enllà del nostre campanar, no? I creiem que entre municipis ens podem ajudar molt. Una de les coses és a Can Carreres. Nosaltres fa un mes vam fer una reunió conjunta Pineda-Calella amb la Mònica Palacín, la diputada Mònica Palacín i alcaldable Pineda de Mar, amb els veïns de Can Carreres, i vam estar escoltant les problemàtiques i intentant aportar solucions. No anàvem a vendre res, que és el que també comentava abans. Nosaltres no anem a pretendre vendre projectes ni res, anem a buscar solucions. Com atacaran vostès la pobresa? Sentim a la gent de Càritas que ens diuen que cada vegada va més gent a buscar menjar. Tenim un índex d'atur que encara està per sobre de la mitjana comarcal. Vostès preveuen un pla d'inclusió social. Què significa això justament per atacar aquesta situació de vulnerabilitat que encara pateixen molts calellencs? Nosaltres dins del bloc social portem 4 temes ben definits, que un és l'habitatge, la vulnerabilitat, la nova ciutadania i la gent gran, que també la gent gran ens preocupa molt. I creiem que dins d'aquest bloc social Esquerra Republicana farà una aposta molt gran en aquest mandat i hem de buscar asseure'ns, com abans també t'explicava fora de micro amb altres temes d'economia, buscar la proximitat amb totes les associacions de la nostra ciutat per buscar les problemàtiques i concretar-les amb solucions. I llavors en temes socials portem, per exemple, un pis social d'emergència, perquè un pis municipal
per estat d'emergència, creiem que fa falta. En quant a les persones grans, creiem també que s'ha de fer un centre de dia amb places residencials. Bé, creiem que és un tema que a la nostra ciutat doncs, ens preocupa i, com deies, doncs, a Càritas ens expliquen que hi ha cada vegada més creix un 30% doncs, la demanda d'aliments i ens preocupa molt. Sí. El temps vola, però sí que, com he fet amb la resta de candidats, els joves, quin missatge té dirigit a Esquerra als joves de la nostra ciutat? Les joves, perdoneu, els joves doncs, en tema d'habitatge doncs, promourem doncs, aquestes ajudes, també està projectat en aquest emplaçament de l'Hotel Corona. Recordem que sí que projectem aquesta plaça, però ens queda un espai per ocupar de l'Hotel Corona, que en allà hi projectem doncs, equipament municipal, o bé places d'habitatge social que podrien ser per a joves o gent gran. Apostem també per les beques esportives per als joves, les beques educatives i sobretot doncs, també en aquest nou centre cívic creiem, que també projectem, creiem que els joves han de tenir un paper i una veu doncs, igual que la gent gran, perquè és allò que diem, no? Quan som joves ens trobem a faltar gent que ens escolti, i quan som grans també ens passa una mica el mateix, no? Els joves no ens escolten i creiem que el centre cívic ha de ser una aposta molt gran que manca a la nostra ciutat, on es puguin trobar joves, gent gran, i apostar per aquest dinamisme de ciutat i de valors en quant a les persones. Si entra a governar es trobarà amb la carpeta de l'hospital. Senyor Pons Domènech, fa poc va venir aquí a la ciutat la consellera Vergés, va ser en un acte de campanya, en aquest cas per les generals. No sé si els va explicar alguna cosa del que té previst fer aquí al Departament de Salut i, en tot cas, des de l'Ajuntament, què hi podrà fer vostè si governa en el pròxim mandat? Bé, nosaltres vam parlar amb l'Alba Vergés, com bé dius, i també ens vam reunir amb CatSalut, i nosaltres doncs, ens hem d'escoltar els professionals de la matèria, no? I el que ens diuen per ara és que ells s'estan aposentant en aquesta nova direcció de CatSalut i que estan mirant doncs, de veure com s'organitza a l'hospital, perquè han de veure els espais que s'ocupen dins del mateix i si s'ha de renovar, si s'han de fer espais nous. Vull dir, ara, de fet, vosaltres mateixos aquesta setmana vau anunciar que s'ha obert una nova sala d'ecografies on s'adelantarà un 50% la llista d'espera, no? Vull dir que, i això sense anar a fora de l'hospital. Vull dir que ara encara estem en aquest moment de buscar a veure com se reorganitza, com si s'habiliten noves sales, si es remodelitzen noves sales. Estem en aquest moment i després escoltarem a veure quina serà la demanda futura de l'hospital. Volen transformar Calella en una ciutat... Això no passa per construir un Aldi, Vull dir que ens venen els metres quadrats que hi ha al damunt, però sota... Aturaran vostès el projecte? Nosaltres aturarem el projecte perquè veiem que... És que el projecte és un Aldi. Llavors se'ns ven que damunt de l'Aldi hi haurà aquests metres quadrats per oferir a CatSalut, no? Que en un primer moment CatSalut no ho sabia, després sí que ho vam parlar-ho i tal, no? Però això és un projecte d'un supermercat, que a sobre hi hagi un altre projecte, però el principal projecte és un supermercat. I nosaltres no apostem per un nou supermercat que està molt a prop d'un Mercadona i que està molt a prop del nucli urbà i molt a prop del nostre mercat municipal, que cada vegada està, com sabeu, amb hores baixes, no? Amb l'objectiu, li deia, de transformar Calella en una ciutat 100% sostenible, tenen propostes pel Parc del Mau, de dinamització del Parc del Mau, però també parlen d'una anella verda. Què és això? Nosaltres, Medi Ambient, volem promoure molt i promocionar el nostre entorn natural. Tenim la platja, que és, com deia, recuperar els espais naturals de la platja, que també volem recuperar els nostres rials en quant a vegetació autòctona en les parts superiors, i en quant a la part alta, que seria el Parc del Mau, doncs s'ha de promocionar, hem de tornar a recuperar allò que ens deien els nostres avis, que allà s'hi feien moltes activitats, volem recuperar-ho, volem recuperar la figura del guarda del parc, que també solucionaria molts altres inquietuds i problemes que hi ha darrere del Parc del Mau, i l'anella verda, perdona, com deies, doncs és connectar tots aquests espais naturals d'una manera ben connectada i ben senyalitzada, que ara no hi existeix, no? I que els nostres visitants i la gent del poble pugui fer la volta a Calella per tots aquests espais naturals ben connectats. Política fiscal, algun canvi? Preveuen alguna modificació en quant a impostos, taxes?
Nosaltres estem fent un estudi en quant a les taxes. Jo pensava que érem un dels municipis que teníem taxes a nivell de comarcal o inclús més alts. Llavors, quan te sentes com a polític i comences a estudiar i a mirar quines mesures podries mirar, veus, ostres, que a Alella som els que tenim una taxa d'IBI més baixa de la comarca. Per tant, de moment no prendrem mesures, però sí que s'ha de fer pedagogia i explicar als nostres ciutadans que quan algú t'atura i te diu, ostres, l'IBI, que és molt car, doncs escolta'm, al tanto, perquè som dels que tenim l'IBI més rebaixat a la comarca. Li demanaré una pregunta de sí o no. Sí que se'ns queixen, i és veritat que això farem una revisió, és en quant a les taxes d'escombraries per als que fan restauració. Sí, per als Això és una demanda establiments. als establiments i sobretot els de restauració, és una demanda que ens arriba molt i sí que veiem que estem una mica pel damunt. Com que se'ns acaba el temps, li demano una pregunta de sí o no. Ironman? Ironman sí, Volta ciclista? no, Per? perquè no té un feedback, un retorn directe amb la ciutat, així com amb l'Ironman és més discutible. Nosaltres apostem per l'Ironman, sí que amb transparència. Nosaltres no sabem el cost, només ens venen aquests números de retorn, però nosaltres també fem les nostres xerrades, els nostres estudis, i per exemple no fa pas gaire ens vam reunir amb un hoteler i li vam preguntar què te suposa l'Ironman a tu i ens va dir un 1%. Vull dir que s'ha de veure sempre el retorn que hi ha per la ciutat, no? Vull dir, Ironman, sí. Volta ciclista, no. Tiraran endavant el pla d'equipaments esportius tal com està plantejat ara mateix? Sí, creiem que és un bon pla, per això Esquerra Republicana li va donar suport i apostem. Va bé que em comentis això perquè nosaltres, quan es ven la ciutat de ciutat esportiva o turisme esportiu, creiem que abans de trobar aquestes metes hem de tenir una bona base, i la base passa per tenir uns bons equipaments esportius que ara no hi són. Reobrirà el bar del pavelló? És una de les idees que tenim, sí. Hi ha una demanda i, per exemple, ens vam reunir amb una altra entitat del pavelló i ens deien, bueno, si no l'obriu a dintre, que sigui a fora, perquè també tenim pensat obrir un bar dins del Parc del Mau, doncs potser ja tindríem les dues solucions en una, no? Més propera, diguéssim, al pavelló, però a fora del pavelló. Un tema comú, sembla, pel conjunt de les candidatures és el centre cívic. On el projecten vostès? Nosaltres tenim projectats aquesta segona fase de l'espai que ocupa l'Hotel Corona, com deia abans, i també, primer, nosaltres apostem per el comerç de proximitat i també donarem facilitats a que s'hi incorporin noves places i noves parades en el mercat municipal, però com que això també veiem que és una tendència que no és municipal, que no és nacional, sinó que és una tendència global, que aquest tipus de comerç va a la baixa, hi projectaríem també a l'espai del centre cívic, en l'espai municipal del mercat. Per això també el volem arreglar, perquè estigui en les millors condicions. A més, quan analitzem la ciutat, què ens passa? Que veiem que a la gent li costa molt passar la barrera de la Nacional 2 per trobar els equipaments que hi ha a passada de la Nacional 2, no? Hostal Vell o Fàbrica Llobet, no? La gent li costa molt traspassar per anar en aquests equipaments. Llavors creiem que un centre cívic hauria d'estar en el centre de la ciutat. Parlen d'un ajuntament amb parets de vidre, en el tema de la transparència. Com volen portar a la pràctica aquesta transparència que vostès recalquen com un dels eixos del seu compromís amb la ciutadania? Com deies, transformar, canviar i participar, la participació i la transparència. La transparència és un dels nostres eixos, ens imaginem aquest ajuntament de vidre on tot el que passi a nivell de contractació, a nivell de legislacions, a nivell de projectes, tot quedi reflexat d'una manera transparent en una web, que ara és molt fàcil avui dia, que tothom ho pugui consultar i que siguem transparents al 100%. Vull dir, quan ens diuen, no, ja ho som, bueno, no, podem ser més, no? Com mires IDESCAT o mires el síndic de Greuges, per exemple, el síndic de Greuges fa cada any una prova que se'n diu el ciutadà ocult, i el 2018 va fer una prova amb l'Ajuntament de Calella, a la web, va fer una demanda i no va ser resposta. No va obtenir una resposta, no? Doncs això és un estudi del síndic de Greuges, no? Doncs nosaltres volem encara anar més enllà i ser totalment transparents. Ens hem anat de temps. Hem esgotat el temps de l'entrevista, senyor Pons Domènech.
Vaja, que acabin d'anar bé aquests 4 dies de campanya, aprofiti el dia de reflexió perquè el diumenge també es preveu intens, no? Sí, a més amb les europees, que també doncs, a nivell nacional... Sí, que han quedat una mica tapades per la importància que es donen en els pobles justament, a les municipals. Però són molt importants a nivell europeu perquè el que això comporta en quant a nació, però també per a Catalunya perquè tenim no hem de deixar de dir-ho, no? Estem en un moment de no normalització, que és un moment que no hem de deixar que es normalitzi el tema dels presos, preses, exiliats i exiliades, i doncs tenim un candidat que és l'Oriol Junqueras i l'hem de visualitzar en aquestes europees. Molt bé. Xavier Pons Domènech, alcaldable d'Esquerra, sort i encerts ara i després del 26 de maig. Moltes gràcies, ens trobarem als carrers. Doncs i a vostès també gràcies per acompanyar-nos. Demà tancarem aquest cicle d'entrevistes als candidats i candidates. Demà passarà per aquí, pel plató de Ràdio Calella Televisió, l'alcaldable i candidat a la reelecció per Junts per Calella, Montserrat Candini. Esperarem trobar-los. Adéu-siau.